vaig visitar i fer una consulta als arxius de la Diputació de Barcelona perquè estava investigant, per un reportatge del diari, qui era i com feia la feina una comissió que es va crear a l'Ajuntament de Barcelona el gener del 1939, que tenia com a objectiu fer un llistat en tots els pisos de Barcelona que podien ser ocupats pels militars i funcionaris del nou govern franquista. Amb un temps rècord, aquesta comissió va tenir un llistat de 1.000 pisos amb tota informació detallada sobre què tenien, quantes habitacions, on eren les claus, qui havia viscut, si eren rojos, si no eren rojos, si hi havia calefacció, terrassa i molta més informació. Va ser molt interessant la visita als arxius perquè vaig trobar alguns dels noms dels que formaven part d'aquesta comissió i això em va permetre avançar en la meva investigació. Trobo que sí que, en general, els arxius del nostre país necessiten molts més recursos. Per una banda, per tenir molta més documentació digitalitzada i que així la puguis consultar sense haver de desplaçar-te als arxius. I d'altra banda, també haurien de tenir una millor catalogació en general. Però entenc que per això falten molts més diners dels que actualment tenen. I també voldria aprofitar el vídeo per reivindicar la importància que tenen els arxius, perquè jo he descobert moltes històries que desconeixia, històries ocultes sobre el nostre passat més recent o més llunyà, que són molt interessants i que desconeixem, perquè hi ha moltes caixes encara que no hem obert.